Estan amb els preparats ara, Quina vigila no caiguis, Ja, preparats. Molt bé! Mira-la, mira-la! No, Jana, no corres tant. No, Jana, no. Descansarà, vols dir? Home, clar, si és molt llarg. Bueno, mira, així n'aprendrà. La primera vegada. Ah, mira, l'Oriol, sí. Ja li explicaran. Cada... Passant de... Això ja fa patir més, Molt bé! Vaig allà? M'agrada més la cosa curta. Molt bé, Jana! Vinga, vinga! Som-hi, som-hi! Molt bé, tranquil·la, que vas bé, tranquil·la! Vinga, anem! Vinga, vinga, vinga! Vinga! Vinga, vinga! Com la veus? Vinga! Vinga! Crec que està regulant, Molt bé! Vinga! Tu creus que està regulant? Sí. Home, això és bo. Està fent bé, Vols dir que està regulant, Manuel, que els està traient molt? Està regulant. Ai, que pensar... Ho està fent bé? Molt. No sé, Ho està fent superbé. a mi aquesta prova no m'agrada. A mi sí, és la millor. Ho fa superbé, si va superdestacada. És igual, això, Núria? Que ara com punxi, digue-li que s'ho prengui en calma. Escolta'm una cosa. Ara, quan arribi allà, ja acaba, no? No, és aquí. Acaba aquí. Hòstia, pobra. Ella ja ho sap, que ha d'esperar. Va, Jana, apreta. La madre... Espera, Martina, que m'has deixat aquí? Ara, Jana, apreta, ara, filla. Ho fa superbé. Calma, calma, no ens esveris. La criden. Espera't un moment, Martina. Ara et puc deixar? La veu? Una passada. No, que ara està punxant. Està punxant.